Lloret de Mar ha estat escollida com a seu d'un projecte pioner de l'operadora Orange per analitzar la presència i mobilitat dels turistes a la destinació. La iniciativa presentada aquest dimecres a Fitur permetrà precisar el comportament dels visitants a través de les connexions mòbils. Concretament amb Mabrian vam reflexionar conjuntament quin podia ser un territori, un destí que podia tenir molta representativitat de com es pot utilitzar i quin benefici pot donar el Big Data i les noves tecnologies, i creiem que Lloret pot tenir a nivell mundial una gran referència tant com per Mabrian com per Orange. Orange compta amb la plataforma de l'empresa tecnològica Mabrian. Farà intel·ligibles les dades que s'obtenen dels usuaris. A Mabrian estem especialitzats en analitzar dades, el famós Big Data, de diverses fonts de dades. Són com a, per entendre'ns, capes d'informació, que avui en dia en tenim moltes. Tenim capes d'informació de cerques de vols, preus, comportament a xarxes socials. Els dispositius mòbils emeten 4 milions de dades noves cada minut. Aquestes són registrades per les antenes de telecomunicacions i aporten una informació molt valuosa sobre la presència, localització i mobilitat dels usuaris. Que ens permetrà tant gestionar aquests fluxos en moments estratègics i pic de volum de gent al Lloret de Mar, com també prendre decisions estratègiques de cara a, doncs, al pla d'accions que desenvolupem anualment. Tot plegat permetrà als gestors turístics de Lloret identificar de forma precisa les nacionalitats dels usuaris, així com els patrons de moviment i de pernoctacions quan es troben en el territori, i es podran comparar amb les dades de períodes anteriors. I tenir tot aquest tipus d'informació ens permetrà saber què busquen, com ho busquen i com podem fer d'una millor destinació turística perquè acabi esdevinguent una millor ciutat pels lloretencs i les lloretenques. El projecte facilitarà la gestió de la pressió humana en els punts turístics de Lloret de Mar. Les primeres dades referents a la temporada anterior es rebran a finals del mes de febrer.